soc la Lídia, soc investigadora de la UDG, de la Universitat de Girona, en Educació Científica i Ambiental. El que farem serà fer un petit experiment, molt senzill, i per fer-lo necessitarem llet sencera, colorants alimentaris i varetes màgiques. En aquest cas són bastonets i un líquid que tothom coneix, que és el sabó. Ara el que farem serà abocar la llet en un recipient. Tot seguit posarem algunes gotes de colorant a sobre de la llet i veurem què passa. Si posem aquestes gotes de colorant en aigua, com que és hidrosoluble, de seguida es dissoldria. Veurem que amb la llet no passa així. Després el que farem serà introduir la vareta, primer pel costat del cotó i després al costat que està amb sabó i veurem què passa. Ara el que farem serà col·locar alguna gota de colorant sobre la llet. En col·locarem de diversos colors. Com veieu, els colorants no s'han dissolt, sinó que s'han quedat concentrats, formant diverses formes. Ara el que farem serà tocar amb aquest bastonet. Si veieu, no passa gaire res. Ara ho farem per al costat màgic, el que està amb sabó. Com veieu, només de tocar, de posar en contacte el cotonet amb sabó, tenim una explosió de colors que ens permet, doncs, jugar una mica, veieu, obtenir colors diferents amb la barreja i anar fent dibuixos. Podríem fer una obra d'art amb llet i colorant. Com veieu, un líquid com el sabó, que és tan comú, pot arribar a fer coses molt sorprenents. En aquest cas, jugar amb tots els components que té la llet i els colorants per poder fer dibuixos i obres d'art a la llet. Espero que us hagi agradat i que ho proveu a casa. Fins la propera. Adeu!